Bueno, vaig a fer una cosa molt rara, que és explicar una genealogia, és a dir, allò que hi havia abans de, que mai no va existir. És a dir, que estic més que segur que ningú que va posar en pràctica bona part de les coses que tant la CUP com altres propostes municipalistes als Països Catalans en aquest moment i altres llocs del món, quan se va posar en pràctica, no va, diguéssim, buscar la referencialitat que jo vaig explicar ara, amb la qual cosa vaig fer una trampa terrible, però com que l'explico, suposo que entendreu que no vaig enredar ningú, sinó senzillament el que vaig a fer és, a partir d'allò que hi ha i allò que ha anat passant, explicar unes referencialitats que s'han donat a altres llocs i que, insisteixo, no són les que han portat allò que tenim, però m'atreveixo a preguntar si algú és capaç de dir que allò que tenim dona sortit. És a dir, quina genealogia política ha portat a allò que tenim. Jo no m'atreveixo a fer-ho perquè realment penso que no hi ha res anterior amb què s'hagi inspirat l'actualitat per tal d'acabar construint aquest moviment municipalista que avui tenim als Països Catalans i altres llocs del món i que evidentment ha anat construint-se a si mateix a partir d'experiències, però no hi ha hagut una teoria que hagi portat precisament a que això fos així. Tot i que, evidentment, podem utilitzar molts dibuixets i moltes referències simbòliques i tot el que vulguem, però analitzem a fons les coses i veurem com realment no tenim una genealogia clara d'allò que som i, per tant, com que no la tenim, vaig a inventar-me-la. Inventar-me-la, evidentment, amb una referencialitat que evidentment, que no és, diguéssim, gratuïta, és a dir, no vaig a explicar una cosa que no tingui res a veure amb allò que hi ha, precisament vaig explicar una cosa que té tot a veure amb allò que hi ha, però sí que és veritat que quan va començar a construir cada una de les CUP, i aquí n'hi sou actors de primera línia, si després al debat n'hi parlem, no crec que ningú es posés a dir sí, anem a fer això tal com deia Murray Bookchin, per exemple, no? Doncs com que penso que això no és així, però crec que és interessant veure que allò que es fa s'ha fet abans a altres llocs, ha tingut un cert desenvolupament i ha arribat a unes formes determinades que evidentment cap d'elles pot ser traslladada aquí, però que clarament és coincident amb moltes de les coses que estem fent i també no coincident amb d'altres, està clar. Bé, vaig a parlar de la historieta d'un senyor que es deia, tal com he dit, Murray Bookchin, i que, perquè el tinguem una mica referencialitat, sabeu cada vegada que Iniciativa per Catalunya diu ecologia social, o cada vegada que parlen de que són Iniciativa Verds i posen aquesta ve baixa darrere d'Iniciativa, doncs aquestes paraules, com a tals, incloses dintre de l'esquerra, no venen de ningú més que d'aquest senyor que a Estats Units, als anys 50, va començar a desenvolupar un projecte ideològic i real a partir d'una sèrie de dissidències, és a dir, d'un enfrontament amb uns pensaments que existien i que a ell no el convencien i que ell pensava que s'havien de transformar. Una mica més enrere. Als anys 30 del segle XX, aquest senyor que es deia Murray Bookchin, i del qual no tenim cap foto aquí, i això també està bé, perquè quan s'acabi la xerrada ningú se'n recordarà del nom, i per tant la genealogia s'efondrà i desapareixerà, i tothom sabrà que hi havia alguna cosa, però que tampoc no cal saber-ho massa. Doncs, als anys 30, Murray Bookchin, que era un senyor que venia del marxisme més ortodox, va començar a fer una crítica bastant dura al marxisme escrit i al marxisme teòric a partir d'un fet que ell posava damunt la taula, que era que com podia ser que el marxisme com a tal i els diferents corrents que el seguien no incluïen en cap moment una cosa tan clara com ell defensava en aquell moment, als anys 30, a finals dels 30 del segle XX, com era l'ecologia. És a dir, la defensa d'allò natural perquè no tot podia convertir-se precisament en producció o estar supeditat a la producció. Com que ell això no ho trobava a cap dels textos que anava llegint ni de les teories, va fer una sèrie de preguntes al Partit Comunista Nord-Americà i va ser expulsat, per sort.
perquè els expulsat va començar a, diguéssim, a construir precisament aquestes idees fora, diguéssim, d'una organització que l'hagués, diguéssim, dirigit o l'hagués situat i dient, pues això no es tracta, pues perquè no es tracta i no passa res. Per tant, va trencar aquesta línia ideològica i ell va pensar, ja que sóc d'esquerra, revolucionari i no sé què més, em vaig al costat d'aquests altres amics que tinc aquí, que són la gent de la IBB, que és el gran sindicat anarcosindicalista nord-americà, i vaig, perquè aquests sí que tenien grans geògrafs al segle XIX, que eren els reclus i altres anarquistes, i aquests segurament que han contemplat tot això. Va fer cap als cercles anarquistes, als cercles, no a l'organització, perquè no va arribar a entrar mai, i va passar exactament el mateix. No van expulsar perquè no va arribar ni tan sols a militar amb cap d'ells, però es va donar que no entenia com és que una cosa que ell pensava que era central i importantíssima dintre de les propostes que les esquerres generals havien de fer no existia ni formulat tan sols com a teoria. Sí que hi havia gent que n'havia parlat, però n'havia parlat i no ho havia situat al centre. Ell va començar tot un procés que el va portar precisament a començar a construir tot unes teories que l'any 50, per exemple, va veure que ell tenia un reflex a Alemanya, sobretot, i a altres llocs d'Europa, a París, per exemple, i va començar, diguéssim, a situar el seu projecte. La seva ecologia era una ecologia social perquè ell defensava que, evidentment, només un canvi de totes les relacions socials, evidentment amb un canvi important de la base econòmica, podia portar precisament a una revolució, en aquest cas, que ell anomenava verda. Totes aquestes paraules que després s'han utilitzat i que Iniciativa, que he dit abans, el que ha fet ha sigut utilitzar-les però buidar-les de contingut, igual que molts altres partits verds de la resta d'Europa, van ser formulats per ell. I sobretot a partir d'una obra que es diu L'ecologia social, que no s'ha traduït al català i potser no hi estarà mai, hi ha una traducció en castellà que també és pràcticament complicada de trobar, però bueno, es pot descarregar d'alguns llocs, i a L'ecologia social el que defensava era que l'empoderament social s'havia produït a partir de la dissolució del poder dintre d'una societat ecològica i dintre d'una societat amb unes relacions socials col·lectivistes, completament, o socialistes, l'anomena diverses formes, completament allunyades del model capitalista que estava desenvolupant. Això era, en aquell moment, ser un absolut marxià dintre del seu voltant, rebutjat pel marxisme més o menys, diguéssim, establert, però també per aquell que era més o menys alternatiu i rebutjat també i de forma clara i rotunda pels anarquistes que hi havia. Havien passat pràcticament 15 anys, però el rebuig era igual de dur. Però bé, Butchin va continuar i va començar a fer coses perquè era una persona que defensava que no podia existir la teoria sense la pràctica. I per tant, va començar amb allò que hi havia a treballar. I allò que hi havia era la possibilitat de construir cooperatives, construir bars socials d'associacions de veïns, construir tot allò que es va donar que li permetia crear allò que no podia fer a partir de la gran revolució que havia d'arribar però que mai no arribava, però sí que en el seu dia a dia s'anava concretant. I per això, a partir precisament d'un reapropiament, sobretot de la ciutat, que és la seva segona idea, i per això el situarem aquí, passava a tenir ben clar al seu cap que allò que calia fer era, d'alguna manera, reapropiar de la ciutat a partir de, no la participació, que és un concepte que mai utilitza però que no és allò, sinó a partir precisament de la presa de posició dintre d'aquesta ciutat, a partir de les aliances amb tots aquells i aquelles que d'alguna manera el que estaven proposant era coses semblants, no iguales, perquè també pensava que precisament amb la diversitat hi havia la possibilitat d'encarar els errors i passar a substituir-los per alguna cosa que s'adequés a la realitat. Butchin va anar evolucionant les seves idees i més o menys el 71-72 va ja construir una mica allò que podríem anomenar el corpus teòric, però sempre pràctic, en aquest cas ja, del que era el municipalisme, ell va anomenar així, municipalisme llibertari. A Londres, un altre senyor que es deia Colin Ward, el va anomenar d'una altra manera, va dir l'apropiació de la ciutat. I uns anys abans,
a París i, bueno, i per mig Europa, Ivan Illich havia utilitzat altres paraules per referir-se a coses semblants. Què volia dir això de la reapropiació de la ciutat? Pues l'espai on se vivia tenia grans possibilitats de transformació i no podia deixar-se en mans dels governants, ni que, encara que aquests fossin democràtics. I per fer això hi havia d'haver, evidentment, un conflicte. El conflicte era l'única forma d'avançar, però aquest conflicte suposava alhora una apropiació de la ciutat per part dels seus habitants. I aquí volia dir per part de tots els seus habitants. Entre més d'això van passar moltes coses, però una de les coses que, curiosa, com a mínim, que li va semblar que el va sotragar una mica, va ser que el 1965 a Amsterdam va començar un fenomen que va passar a anomenar-se Provo. Us sona el nom? Els Provos es van dedicar, bé, primer feien happenings. Era un grup d'artistes universitaris que feien happenings en un parc, només que això. Però aquests happenings van començar a tenir incidència precisament dins del seu voltant. Fer una mica de conya, si miram tres referents, no sé si els així, però bueno, tres senyals d'Amsterdam, quins marcaríeu com a tres coses que quan parles d'Amsterdam tens al cap? Quines tres coses hi ha? Bicicletes, no? Una? Sí o no? Bicicletes i bicicletes que avui no són gratuïtes, però que durant molt temps han sigut gratuïtes. L'Ajuntament ha tingut durant moltíssim temps un parc de bicicletes gratuïtes i que ara, amb un model capitalista, s'ha exportat a la resta del món. Bicing i històries d'aquestes a aquests llocs. Però bicicletes, quin altre? Porros, marihuana i... No? És a dir, una possibilitat de consum de substàncies estupefaents legalitzades en altres llocs de forma... no pública, però sí legalitzada. I tercer, i situem el moment, perquè dic el moment perquè ara estem dintre d'un altre debat, però al moment, 1965, una regularització de la prostitució que es produïa dintre de la ciutat. ¿Vale? Pues bé, aquests tres fenòmens són conseqüència d'una gent, bé, això estic fent terrorisme ideològic ara, però en bona part són conseqüència d'una gent que no pretenia construir cap ciutat, fent happenings. Quins happenings feien? Doncs un d'ells consistia en pintar les bicicletes d'ells, que eren universitaris, que anaven en bicicleta, de color blanc i deixar-les lliures per dintre de la ciutat. Això va fer que no res. Però van anar passant cosetes, que ara explicaré, i aquest acte es va convertir en un símbol. I el símbol va ser precisament la bicicleta blanca aixecada així com a arma de guerra. Perquè ells van dir que la ciutat havia de ser per la bicicleta, no pels cotxes. Va haver un enfrontament. Això va ser un procés d'evolució. A partir dels happenings que es feien pintant les bicicletes, van passar a fer això i van passar a fer una cosa que fa uns anys aquí es feia, ara vull dir aquí a l'estat espanyol, que es deia massa crítica, que era prendre les ciutats en bicicletes. Van passar a fer això. Això va generar un conflicte. I el conflicte l'Estat el va solucionar, com sempre fa, enviant la policia. La qual cosa va fer que el moviment cresqués una mica i aleshores ja no van pintar les seves bicicletes. Van passar a pintar totes les bicicletes que trobaven. En la qual cosa era molt complicat, diguéssim, per la policia saber quins eren aquells sonats que estaven pintant les seves bicicletes per fer massa crítica. I a poc, cada nit sortien, pintaven més bicicletes i una determinada gent va decidir que ja que havia tantes bicicletes, doncs que tampoc no tenia per què ser la pròpia el que s'utilitzés, van començar a pintar més bicicletes i cada cop hi havia més bicicletes pintades. Allò que ens reunien hi havia una estàtua d'un colonitzador holandès i un dia van decidir tirar a la terra. I aquí van generar un conflicte terrible. Van tornar a enviar la policia, van tornar a créixer, perquè cada cop eren més, els happenings d'aquest moment, a l'any, ja reunien més de 1.000 persones cada dissabte. I al tirar l'estàtua a terra, després d'un acte, diguéssim, de presa de possessió de la ciutat, de dir, aquest senyor no volem que sigui aquí, ho ha de decidir l'Ajuntament, per què? Si tots els que estem aquí estem en contra que hi sigui, tirem l'estàtua a terra i s'acaba, i es va tirar a terra l'estàtua. El conflicte va continuar creixent i com que ja tenien una massa crítica suficient, quan van saber que la reina d'Holanda, no sé si devia ser reina en aquell moment, s'havia de casar amb un alemany que venia d'una família amb un passat nazi, això ja va ser la bomba detonant. Van dir, doncs no es casarà.
no només no es casarà, és que no volem que hagi reina. I aleshores, a Amsterdam va haver un conflicte duríssim que va unir i arreplegar milers i milers de persones el dia del casament d'aquesta senyora, que li va passar, no havia passat mai això, però va passar que doncs, hi havia un conflicte, però un altre tema, de bicicletes i no sé què més, i que va acabar amb un conflicte social terrible. Terrible vull dir perquè va haver més de 1.000 detinguts, la policia, l'exèrcit va sortir al carrer, i això ho van aconseguir aquesta gent partint de fer happenings, no tenien aquesta intenció. Butchin va observar això i va dir aquesta gent està prenent la ciutat, està decidint un munt de coses damunt d'àmbits que no els hi tocarien com a tals. Per tant, amb el conflicte, allò que posaven com a base de funcionament, està fent que molta gent, perquè aquí ja no hi havia només els universitaris, aquí hi havia els veïns del parc on hi havia l'estàtua, gent que deia que sí, que tot el centre de la ciutat havia estat lliure de cotxes, és a dir, moltíssima més gent, si no, no haguessin sigut milers. De fet, van acabar presentant-se a les eleccions municipals. I el 1966 s'han presentat a eleccions municipals, era una colla de gent de la universitat que tenien 21 anys i que tenen unes idees completament fora, diguéssim, del sistema d'aquell moment. S'han presentat i van tenir representació. I aquesta representació va fer un pacte de govern fins i tot amb els socialdemòcrates que hi havia a Amsterdam i el programa seu va ser que hi hauria bicicletes gratuïtes que la prostitució seria regularitzada perquè no volien que es continués explotant a les dones, ja dic que aquest debat és el 1966-65, no d'avui, i que alhora volien espais on poder consumir, perquè una de les coses que es feien els happenings aquests era consumir marihuana a l'engròs, i que el consum de marihuana havia de ser regularitzada perquè pensaven que no era més dolenta que l'alcohol, que sí que estava regularitzat. Bé, eren tres coses, no? Però Butchin, veient que els provos aquests, que eren una colla d'allò, havien fet tota la història aquesta, em diu, hòstia, doncs realment hi ha possible... No va ser aquest l'únic detall. Butchin es va dedicar durant pràcticament 10 anys a analitzar què havia passat abans de la construcció de l'estat liberal dintre d'Europa. I es va donar d'una cosa que és òbvia per qualsevol historiador, però és que en bona part l'Europa d'abans dels estats liberals no estava basada en estats. Això ho sap tothom que estudia història, però que els municipis tenien un grau d'autonomia moltíssim més elevat del que van tindre després. Com a exemple, hi ha una explicació històrica d'una part del carlisme, sobretot de les famílies de segona fila, que diu que precisament el carlisme neix sobretot a les Terres de l'Ebre, és una tesi del Sánchez Cervelló, professor de la URB, però de molta altra gent també, que neix a les Terres de l'Ebre en bona part amb les famílies de segona línia, perquè són famílies que no són ni de Déu, pàtria i rei. Bé, van anar a missa també, però no són dels més durs amb això, sinó que són senzillament que al moment que l'estat liberal s'estableix desapareixen, entre altres coses, els boscos comunals, que pertanyien en propietat als municipis. I al desaparèixer els boscos comunals hi ha una importantíssima part de població que es queda sense mitjans de supervivència. I què passa? Pues que la gent troba en aquell moment, hi ha gent que s'està enfrontant a l'Estat, evidentment, per fer-la encara més faixa del que era, que són els carlins, i s'afegeixen al carlisme. I les segones famílies de Serres de l'Ebre, carlines, són unes famílies molt flipants, perquè són, no és que no s'aclarissin, però van ser carlines, després van ser els primers nuclis que van acabar creant, sobretot a Flix, per exemple, la CNT quan se va crear, i són les primeres famílies que acaben creant els primers nuclis catalanistes de les Terres de l'Ebre, sobretot al voltant d'Unió Democràtica. Com veieu, no importa massa la ideologia, sinó que importa és que hi ha un enfrontament en aquest cas amb l'Estat per tal de recuperar una cosa que era dels municipis i que va ser arrebatat als municipis. Butchin veu que aquest procés se dona a tota Europa, no només a l'Estat espanyol, no només als països catalans, sinó que la despossessió del poder dels municipis el que fa és acabar construint uns estats que deixen sense efecte doncs, moltes de les coses que els municipis tenien fins a aquell moment. I ell reivindica el municipi com a àmbit de... sense renunciar a la resta, és a dir, no és que digui el municipi punt final, però el municipi és un àmbit que dona fruits amb la seva gestió i autogestió avui, que a més no cal tenir el poder per dominar a vegades i per treballar al seu interior, que a més
dona capacitat, ens dona capacitat per crear xarxes econòmiques separades directament de consum, de producció, separades directament d'aquelles que crea l'Estat o que crea el poder econòmic de cada moment i que, per tant, ens permet fer ja el que ella anomenava la revolució. Colin Ward, que és un altre llibertari, radical d'esquerres anglès, diu que parlar sempre d'una revolució que no arriba acaba creant dos tipus de persones: els frustrats, que acaben abandonant, i aquells que no es frustren, que acaben sent cada vegada més intransigents amb un pensament que situa la revolució allà dalt de tot i un dia o altre algú hi arribarà. I en contra d'aquest pensament de Colin Ward, Butchin el que diu és que hi ha àmbits on la revolució és possible fer-la, però que clar, cal ser atrevit. I per ser atrevit cal senzillament fer coses. I per això defensa tots els àmbits de cooperativisme, de grups de consum, de producció ecològica, de la producció ecològica integrada, és un dels conceptes que ell utilitza, que després aquí ha arribat de formes diverses i diferents, i situa també la forma de funcionar i d'organització de tot això per tal de poder arribar a aquesta revolució amb una base que és assembleària. No pot haver la delegació només que en aquells casos en què és imprescindible, és a dir, quan dos assemblees passen, diguéssim, a parlar i per motius del que siguin no hi pot haver participació de cada una de les persones. Per tant, aquest centre assembleari passa a ser un dels punts bàsics de la seva proposta. Butchin proposa les seves idees, quan estan molt formulades i avançades, a diversos llocs. Hi ha una trobada, per exemple, el 1986 a Lisboa, del que anomena el municipalisme llibertari, i tot el món llibertari diu que allò és una merda i que és una forma de trair tot el moviment i és no sé què més. Proposa les seves mateixes teories a bona part dels marxistes revolucionaris dels Estats Units i diuen que allò és no res. Proposa les seves teories a ecologistes organitzats com a tal, per exemple, té contacte amb els verds alemanys i els verds alemanys s'ho miren des de lluny i no sé què més. Però paral·lelament, al seu voltant, la realitat, diguéssim, passa a existir. Ell és de Vermont, a Vermont acaben presentant-se les eleccions, els verds de Vermont, això és la part final d'un procés, i acaben tenint dos regidors, però paral·lelament han construït tot un àmbit de relacions que té mitjans de comunicació, tenen de fet dos ràdios, una televisió comunitària, tenen grups de producció, tenen grups de consum, tenen tot allò que porta que acabin estant dintre l'Ajuntament. I des de l'Ajuntament, evidentment, el que fan és apretar per tal de transformar moltes de les coses que hi ha, donant poder al municipi tant com és possible i mirant de tirar endavant. Per què he explicat tot això del Murray Butchin? Doncs perquè Murray Butchin avui està mort, ja, i per tant ja podem oblidar el nom i tal, però Murray Butchin és l'inspirador, i aquí sí que és així, de D'O'Callaghan, quan està a la presó fa uns anys i fa un gir dintre del seu pensament al voltant del Kurdistan i pensa que tot allò que han fet amb el PKK està molt bé, però que no pot ser que tants milions de persones esperin la constitució de l'Estat curt, lliure, i mentrestant què? Doncs bé, mentrestant què està passant avui? A Rojava, les teories i les pràctiques del municipalisme llibertari, del Butchin, han passat a ser la forma central, tot i que no l'única, de revolució, diguéssim, portada a la pràctica i tirada endavant. I, evidentment, dic que no l'única, perquè hi ha altres formes revolucionàries que es donen allà, però una de les formes bàsiques és aquesta, que inclou, dintre d'un àmbit, evidentment, diferent al nord-americà, però la participació del feminisme com a centre també de les assemblees, que és una de les propostes que ell sempre defensa fins al final, que inclou la connexió entre múltiples formes de cooperativisme, de producció, de consum, i que acaben constituint una societat que s'autodetermina i funciona com a societat lliure perquè ho ha decidit directament, no perquè li ha estat atorgat, diguéssim, pel reconeixement internacional, tot i que evidentment tampoc posa en dubte el fet que s'acabi construint un estat. És a dir, que
d'alguna manera situa la independència amb allò que es fa i no amb, la declaració final que se pugui fent, que es pugui acabar fent. Aquí tenim molts altres grups i gens que sense estar inspirats directament per Butchin n'utilitzen una part de les teories i no m'estendré allargant, però bé, jo sempre cito un exemple que és un exemple que a més està aquí a la vora i que perquè suposo que no tenen grup de comunicació doncs no ha arribat a ser internacionalment conegut, però la Serra d'Almos és un exemple claríssim d'autogestió municipal davant d'un espai on no hi havia ni tan sols municipi, i que l'última cosa que han fet allà ha sigut tenir representació a l'Ajuntament de Tivissa. La Serra d'Almos, per feina dels veïns col·lectiva, ha acabat fent la va fer la xarxa de clavegueres, la primera piscina municipal de tot l'àmbit del seu voltant, tenien necessitat d'un espai per fer festes i hi havia una casa buida al mig del poble, la van acabar de tirar a terra i van construir un espai que es diu La Bolera, tot i que avui no és massa utilitzat, i després de 15 anys va aparèixer un propietari de Barcelona i va dir: "Això és meu", i li van dir: "Pues vine a buscar-ho, perquè evidentment no t'ho pensem donar, això és de tot el poble i ens ho quedem". No hi ha cap mena de papers que dictamini això, però l'ús directament ha portat a això. El bar de la cooperativa s'obria de forma rotatòria entre els veïns de la Serra, bueno, un munt de coses més que no caldria explicar si hagués això un equip de comunicació que expliqués aquestes coses de la Serra d'Almos, que és un exemple que tenim aquí al voltant, que no té ajuntament perquè depèn del municipi de Tivissa, però sí que té poder perquè els veïns i veïnes van decidir que el tenen i l'exerceixen. Però igual que això, amb alguns àmbits també ho han vist. O sigui, de fet, l'arribada de les CUP, de les CAP també, de moltes propostes de bona part d'en Comú i de moltes altres d'aquestes propostes municipalistes suposen un canvi important dintre de l'espai on estem. Fins al dia d'avui això no existia, tal, amb aquestes dimensions, i avui sí que existeix i avui suposa una forma d'enfrontament important precisament amb aquest poder de l'Estat espanyol en aquest cas. O el mateix exemple del Figaró Montmany, que avui ja no és tal com era fa uns anys, però que sí, amb el tema del pressupost participatiu i la participació del veïnat per tal de dir les coses, doncs ha portat a la pràctica moltíssimes d'aquestes teories que, com diu al començament, tot i que no hagin sigut la genealogia que ens ha portat a on estem, sí que són un evident precedent, sobretot quan ens emmirallem segons quines coses internacionals que acabem veient que tenen com a referent directe precisament aquest que proposava moltíssimes de les coses que dintre del nostre àmbit estem portant endavant de forma clara molts i moltes dels que estem en aquest cas dintre de la CUP. Jo em sembla que acabo aquí perquè ja he fet la meva mitja hora, no? I quan acabem la d'allò, doncs entrem dintre el debat i continuem.